I a Ginebra, a Suïssa, avui ha començat l'Assemblea Anual de l'Organització Mundial de la Salut, que enguany arriba marcada per la pandèmia del coronavirus. La cimera durarà només dos dies i se celebrarà de manera virtual per les limitacions en els viatges i en els esdeveniments de masses imposats per la pandèmia. Així, els representants dels 194 estats membres intervendran per videoconferència. La reunió estarà centrada gairebé íntegrament en la pandèmia de la Covid-19 i en el reforç de la coordinació global. L'OMS haurà d'afrontar les crítiques de països com els Estats Units pel seu presumpte suport a la Xina i pel seu paper coordinador i assessor en una pandèmia que ja afecta més de 4,7 milions de persones en el món i que ha causat més de 315.000 morts.